I en Lucifer encara no ha tornat. Ara, sempre, i cada dia! Atureu-vos, insensats! De ràbia em batega el cor en veure'm aquí jupit. Ta presència m'aclapara, més quan siguis lluny d'aquí. Jo compliré el meu destí, me l'hauràs de pagar cara. Allò d'allà! Sí que sembla una bestiola, sí. Sí, fugim, jo me'n vaig. Estàs segur que això és un brandasa? Sí, mira't el rovelló. Aquest xulàs, quina mala estona m'ha fet passar. Com t'has fet esperar, dolent? I ara què diu aquesta dona? No, no t'escaparàs, no. M'has fet esperar massa i ara també voldries anar al temple a veure si eres l'escollit, eh? No intenti res que se'n va. Primer l'infern es fondrà abans no bastis ton anel. Els assignis més alts Déu ha volgut vostra unió i els segles daran raó d'aquests moments solemnials. N'és l'hora de la venjança, no és llunyant. Al llamp de l'infern, amb meus llamps i flamarades, vaig corrents a Natzaret, que vull veure feta cendres la cabanya d'en Josep, amb ell i la verge dintre, consumint-se entre gemecs. I esventar després les cendres, perquè se les emporti el vent! Tothom menys aquest malaurat de mi, fins a la mort. El meu viure serà una angoixa i un sofriment. Soc Satanàs! Agafeu-los aquests dos i els tireu entre les flames com si fossin dos tions! Enrere! Com t'atreveixes a aquest portal a arribar? El poderio i la força has cregut ser Satanàs. I aquí, als peus d'una donzella, has de veure't humiliat. No podran res tons propòsits, perquè el seu son vetllaré. Oh, quina flaire pernil·lipada al dia! Puntejant el compàs i amb la gràcia me deixa que jo. Puntejant el compàs i amb la gràcia. La teva valentia és admirable. No m'alabis que no m'agrada el sabó. Doncs ets un desagraït, perquè avui venia amb molt bones intencions. Doncs a la una, a les dues i a les tres. Clavada et quedi! Miserable, encara te'n mofes? Enforquilleu-lo de seguida i cap a l'oli bullent. Oh! Obriu les finestres que aquest fum se'm fica al nas. Jesús! També si rumies, aniràs recordant que tu vares dir que l'ànima... Just cabal! Que jo donaria l'ànima a qui em portés la pell d'aquell lladre de llop que se'n menjava les ovelles del ramat. I el diable on és? El diable se n'ha anat traient foc pels ulls i tot. No n'estava pas poc d'enfadat. Així es vol ser el meu gendre? No. Jo el que vull ser és el marit de l'Isabeló. De noies fines i guapes, bé que n'hi ha en aquest món, però cap de tan graciosa com la meva Isabeló. Qui hi ha? Per l'amor de Déu, si ens poguéssiu donar allotjament, encara que només fos per una nit. Aneu a l'hostal. Ja hi hem anat i no ens poden rebre. Doncs aquí encara menys. Adobeu-vos com pugueu. Guaita Jeremies, jo somio diria que ve l'albada. Glòria a l'infant de Maria que ens porta la salvació. Us he reunit amb pressa, per tal de fer-vos saber que és certa nostra derrota i que el triomf del cel és cert. Te'n vas a la cort del rei Herodes. I allí, amb constància, m'entens? Procures inspirar-li els més cruels pensaments, fent-li entendre que perilla el tron i tot lo seu. Faré tot el que em manes. No intentis tal sacrilegi perquè seràs derrotat. Això encara ho hem de veure i per això ho vull provar. Insensat, la ira et cega i seràs més humiliat. Acot el cap, serp odiosa, que per confusió més gran ton orgull ha de baixar-se davant de Jesús infant. Se'm fa un nus a la gola que no em deixa respirar. Enfonsa't en els abismes per sempre més, Satanàs.